perquè la sort sí existeix. Sí, m'ànim? Xavier, sóc en Mas. Escolta'm, ja has vist que l'Hereu ha anunciat la candidatura de Barcelona als Jocs d'hivern del 2022? Mira, ho estava llegint ara mateix al diari. Quina jugada, no? Renoi, ara que teníem les enquestes de cara. Xavier, necessitem un cop d'efecte. Home, tranquil·litza't, Artur, que ja veuràs que amb el canvi climàtic no hi haurà neu als Pirineus. Escolta'm, deixa't de tonteries, Xavier. No hi ha temps. I a més, les eleccions són l'any que ve. Vaja, crec que aquest cop tens raó. Mira, vols que et digui una cosa? Crec que hauries de fitxar una estrella mediàtica com en Laporta. Però què dius, Sara Beneit? És massa radical. I què et sembla en Guardiola? Amb en Guardiola seria el rei del mambo. Ah, i amb la seva ajuda fins i tot podria arribar a ser rei de Catalunya. Tries, no t'equivoquis, que el delfí del president sóc jo. Tries? Tries? Que hi ets? Perdoneu, amics, permeteu-me aquesta llicència. Ciutadans de Barcelona, ja el tenim aquí! Registra't, juga i guanya. Pub.com, la millor web de jocs de casino i apostes esportives.